Bé, molt bona tarda a tothom, molt benvinguts en aquest acte de commemoració del 50è aniversari de l'edició dels Altres Catalans de Paco Candel. Senyora presidenta del Parlament de Catalunya, senyor alcalde de Barcelona, consellers, president Pujol, president Montilla, president Rigol, persones que intervindreu després també en el transcurs de l'acte, hi haurà uns quants parlaments i per tant, per no demorar-lo més, autoritats en general, senyores i senyors, donem començament en aquest acte que us comentava donant la paraula en primer lloc al doctor Jaume Sobrequés, director del Centre d'Història Contemporània de Catalunya i president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya, molt honorables senyors Jordi Pujol i José Montilla, honorables consellers, senyor alcalde, senyora president del Parlament, il·lustríssims diputats i senadors, també saludo el president de la Fundació Paco Candel, el senyor Pere Baltà, el doctor Salvador Cardús, que intervindrà en aquest acte, l'artista Viladecans i a tots vostès, senyores i senyors. El Centre d'Història Contemporània de Catalunya del Departament de la Presidència, conjuntament amb la Fundació Paco Candel i la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que és una societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans, ha impulsat aquest acte de reconeixement a la tasca cívica que va acomplir l'escriptor Paco Candel amb la publicació, ara fa justament 50 anys, del llibre Els Altres Catalans. Aquell modest impuls de les institucions citades ha gaudit des del primer dia del suport del govern de la Generalitat i sota l'alta presidència del molt honorable senyor president Artur Mas, és avui Catalunya qui aboca aquell esdeveniment i qui honora a qui va ser l'autor de l'obra esmentada. Els historiadors sabem que els fets històrics s'han de valorar i intentar comprendre tenint present el moment i les circumstàncies en què varen produir-se. I també preguntant-nos si aquells esdeveniments doncs d'alguna manera han deixat una petjada les conseqüències de la qual són encara vigents avui, a l'actualitat. El llibre d'en Candel era molt necessari quan es va publicar. Va fer un gran servei. Va ajudar a que els altres, aquells que ja avui han deixat de ser altres per ser simplement catalans, aprofundissin la seva plena integració a un país, a una comunitat nacional maltractada i a la qual, i no pas sovint de manera satisfactòria, s'havien hagut d'incorporar provenients d'altres indrets i portadors d'identitats pròpies no menys mereixedores de respecte i consideració de la que nosaltres, la gent del país, maldàvem per salvar de l'anorreament. A aquest propòsit, el que defensava Candel en el seu llibre, si varen sumar, o era ell qui s'hi sumava, tant se val, amplis sectors de la societat catalana amb l'objectiu de fer de Catalunya i d'aquells que hi havien vingut a la recerca de millores condicions d'existència un sol poble. Una bona part d'aquests sectors, aquells que són hereus més directes dels ambients en què Candel va exercir en vida el seu compromís cívic, han fet avui una passa endavant, la que estic segur que hauria fet també en Paco, en la defensa de l'aprofundiment dels drets nacionals del nostre poble. Vaig conèixer i tractar Paco Candel quan ell i jo, ell formant part d'aquella mítica candidatura senatorial Benet, Candel, Cirici, vàrem compartir a la legislatura constitucional de 1977-1979 grup parlamentari al Senat espanyol, el de l'Entesa dels Catalans,
En Candel era un polític singular, tan singular que no li esqueia el qualificatiu de polític. No recordo que intervingués mai, no recordo, la memòria a vegades és flaca, no recordo que intervingués mai en cap debat ni que tingués a aquella cambra parlamentària una actuació determinada. No ho recordo. En Paco no era un polític a la madrilenya. En canvi, a Catalunya, les seves accions de suport als sectors menys afavorits de la societat, als treballadors que es manifestaven en defensa dels seus drets, eren constants. El seu compromís amb aquells altres que havia fet protagonista del seu llibre, el seu compromís amb aquests no tenia límits. En això sí que Candel va ser un gran polític. Conservo la fotografia en què sostenim plegats la pancarta reivindicativa dels treballadors de la SEAT i recordo la marxa des de la zona franca a la plaça d'Espanya. En Candel era estimat pels manifestants. Era un d'ells. Era un més d'aquells seus altres catalans. Considero que els va ensenyar a estimar Catalunya i a respectar i a donar suport a les aspiracions autonòmiques que eren aleshores aquelles que majoritàriament expressàvem la gran majoria de ciutadans de Catalunya. En Candel els va dir que eren tan catalans com aquells, com els que no, com els que ho érem de sempre. No va ser sol, ni molt menys en aquest aspecte, però sí que va ser un dels més significatius. En Candel va lluitar per aconseguir que aquells que habitaven la perifèria urbana de Barcelona prenguessin consciència que la lluita per l'autonomia de Catalunya era també la seva lluita i que calia vèncer, ni que fos des del fons de les pròpies percepcions intangibles, no tant és clar, des de l'indret urbà que habitaven, que calia vèncer, dic, la marginació en què el franquisme els havia situat. Candel els va dir que ser català valia la pena, que era bo per a ells i, sobretot, per als seus fills, i que ser-ho no exigia cap mena de renúncia identitària. El missatge d'en Candel no pertany al passat. No aboquem en parlar d'ell i del seu llibre només un esdeveniment històric, un moment significatiu del nostre passat. Si hagués estat així, ens hauríem reclòs avui en una aula d'una universitat o d'una acadèmia científica. Celebrem aquest acte en la seu del govern de Catalunya, com si el llibre d'en Candel acabés de ser publicat fa uns dies. En un tombant decisiu de la nostra realitat col·lectiva, quan està en joc el més important d'un poble, poder decidir en pau el seu destí, el llibre d'en Candel continua vigent. Per què? Per molt optimistes que siguem, i tenim motius per ser-ne, per molt que considerem que, com he dit, ja no hi ha, quan es parla de ciutadans de Catalunya, els altres i els uns, els de sempre i els nouvinguts, malgrat això, l'esperit del llibre d'en Candel és viu i continua sent útil. Oblidar-ho, i no diguem ja menys tenir-ho, seria molt negatiu per l'objectiu nacional que ens proposem assolir. Som aquí, en aquest lloc altament significatiu, justament per reiterar en aquest moment històric que vivim i per dir ben alt, com va escriure Candel, que som un sol poble i que volem tenir un mateix destí, fer de Catalunya un país lliure i plenament sobirà. Moltes gràcies. Té ara la paraula l'excel·lentíssim senyor Rafael Hinojosa. Molt honorable president de la Generalitat, molt honorables presidents Pujol, Josep Montilla, Joan Rigol, honorables consellers i consellera,
presidenta del Parlament, alcalde, diputats i diputada, diputades, ara veig una altra. Avui estem els membres del patronat tremendament feliços, no saben quan, en tot cas ja us ho dirà el president, tremendament feliços de que vostès estiguin aquí fent-nos companyia en aquest acte. És un acte que hem preparat amb molta il·lusió i que volem compartir no aquest acte, sinó tot l'any que dedicarem molts altres actes en honor de la memòria de l'amic Paco Candel. A mi, el que més em va impressionar del llibre que estem avui commemorant el 50 aniversari, el que més em va impressionar són dos capítols que dedica al barraquisme. El Paco Candel, el primer d'aquests dos capítols, el primer el dedica a descriure com són les barraques. Barcelona estava plena de barraques. Vostès recordaran, els que tinguin una edat, que Barcelona estava farcida de barris perifèrics plens de gent que venia de fora i que es situava en el terreny que trobaven i feien la seva pròpia vivenda, la seva pròpia barraca. I ell deia que eren de fusta, que eren de cartró, que eren d'uralita, que eren de xapes d'obres aprofitades, que eren de maons, de fang. Jo puc afegir que, a més, eren de fustes, de caixes de peix recollides en el mercat del peix que estava al parc. Després ell explica més condicions de vida en el segon capítol i explica que no hi havia aigua corrent, que no hi havia llum, que l'aigua s'havia d'anar a buscar en una font pública per tot un sector, per un barri, no hi havia naturalment electricitat, no hi havia lavabos, no hi havia on rentar-se ni rentar la roba. Això eren les barraques. Això eren els barris de barraques. Em vaig emocionar molt perquè jo ja era en aquell moment un militant, un dirigent de les Joventuts Obreres Catòliques, la JOC. I per a nosaltres, que actuàvem bàsicament en aquests barris, era un missatge, era una pluja d'aigua fresca, era un missatge fantàstic, i ens vam dedicar durant un temps a debatre sobre els continguts d'aquest llibre en les reunions que fèiem amb aquells conciliaris inoblidables que van obrir les parròquies al món obrer i que en aquell moment eren conciliaris de la JOC. Ens va fer un gran bé. Probablement avui li discutiríem el títol en el Paco, a l'editor en tot cas, que va fer aquell títol, perquè ja llavors n'hi havíem que no ens sentíem altres catalans, ens sentíem ja catalans. Ara, per descomptat, molt més. A mi em va emocionar molt també perquè en el segon capítol fa una menció al meu barri, el Somorrostro, del que Candel diu que és el més miserable de tots els barris suburbials de la ciutat. El meu pare va arribar aquí l'any 50 amb 7 fills i la dona, i vam anar a parar amb una barraca de fusta, de caixes, de peix que ell havia pogut comprar per 3.500 pessetes. Com tantes i tantes altres famílies, la meva també es va situar en un barri durant no menys de 8 anys. Jo voldria ja, perquè el temps que se'ns ha donat és poc, com és raonable, voldria de totes maneres dir que per mi en Paco Candel, que no explicaré anècdotes ni coneixement personal amb ell, que va tenir la amabilitat d'obrir-me a casa seva per fer cursets de sindicalisme en clandestins, però per mi Paco Candel era una cosa més que no un retratista de la immigració. Era un historiador, és un historiador del món obrer d'aquella època, de tota aquella època. El ser obrero no és ninguna ganga, el empleo, trabajadores inmigrantes, són llibres
De fet, tots els seus llibres parlen, els seus personatges són del moviment obrer. Parla dels treballadors de la SEAT, de la Hispano Olivetti, parla de les grans fàbriques que hi havia en aquell moment i amb el llenguatge típic i original dels seus propis personatges, que a vegades no els hi agradava, als personatges no els hi agradava que parlés tan descaradament i tan objectivament d'ells. Alguns se'ls hi van revelar. I és que ell agafava els seus arguments de la gent normal, dels que convivien amb ell. I és per això que era tan tremendament i radicalment realista. Gràcies a tots vostès per estar aquí i gràcies, moltes gràcies a totes les autoritats que ens recolzeu i que esteu en aquest moment honorant una figura irrepetible de la que ens sentim tots molt orgullosos. Moltes gràcies. Té ara la paraula el senyor Pere Baltà, president de la Fundació Paco Candel, que presentarà el programa d'actes de tot l'any 2014. President, presidents del Parlament, de la Generalitat, consellers, diputats, alcaldes que són presents en aquesta sala, representants de la societat civil que tant ens està ajudant a tirar endavant el programa d'aquesta commemoració, familiars, amics, jo no us parlaré de l'obra del Candel ni de la seva trajectòria perquè altres persones amb més autoritats que jo l'aniran descrivint. La meva funció és parlar d'allò que anem a fer, però també vull parlar de la gent que ho fa, de la gent que des de la Fundació i d'una manera il·lusionada ha tirat endavant tot un programa que permetés recordar permanentment l'obra i el missatge de l'obra d'en Paco Candel. Un patronat de la Fundació que està a la meva dreta, on està amplíssimament representada el context de la societat democràtica del nostre país. Uns personatges, darrere d'ells, que han rebut durant aquests 5 anys el memorial Francesc Candel, amb què any i darrere any han volgut guardonar aquelles persones i institucions que han tirat endavant obres en la línia que demanaria en Francesc Candel. Us parlaré també de l'agraïment a les institucions, a l'actual Generalitat, que ens ha acollit, com està clar que ens ha acollit, a l'anterior govern de la Generalitat, que ens va acollir d'idèntica manera, a les institucions com l'Ajuntament de Barcelona, que dintre de poc presentarà un llibre sota el títol Candel i Barcelona, la ciutat dels altres catalans, de la Diputació, que ens ajudarà a publicar una tesi doctoral feta a França, perquè hem de saber que l'obra de Candel ha transcendit el nostre espai nacional i té estudiosos a França, 2 tesis doctorals, a Alemanya, als Estats Units, gent que han descobert que Catalunya té un model de cohesió social que en Paco Candel descrivia magníficament als seus llibres. Els hi parlaré de la col·laboració que han mantingut en diferents direccions generals de la Generalitat i amb institucions de la mateixa institució, de la mateixa Generalitat, que ens han donat suport, com el Museu d'Història, com el Centre d'Història Contemporània, que participen en aquest acte, altres de la societat, com l'ENS de l'Associacionisme Cultural, la Federació d'Ateneus, tot un seguit d'institucions de la societat civil a la que en Paco Candel devia molta part de la difusió que va tenir la seva obra. Hem de parlar d'edicions 62, naturalment, de la mà de qui en Candel va sortir. Hem de parlar d'en Max Kanner, malauradament no és aquí per celebrar aquest 50 aniversari. Tenim altres pèrdues que ens produeixen una certa tristor. La gent de la Fundació tenim la pèrdua d'en Huerta Esclavería, que potser era el col·laborador més avançat, potser juntament amb Jaume Fabra, de l'obra d'en Candel, qui va voler estudiar els barris de Barcelona, continuar aquella obra profunda que va fer en Candel. Però també hem parlat de totes les institucions
que estan col·laborant, que han fet que en un moment en què són difícils els pressupostos per tirar endavant les grans commemoracions, i aquesta és una gran commemoració, perquè estem parlant d'una obra literària que esdevé el màxim símbol del nostre model de cohesió social, és un moment complicat, però hem rebut les ajudes adequades. I de la societat civil, aquest teixit associatiu, que quan era difícil presentar els llibres, cridava el Candel a presentar-los a les seves tertúlies i li feia el ressò adequat, aquesta societat civil ens ha ajudat a organitzar tot un seguit d'actes arreu de Catalunya. Per tots ells el nostre agraïment. És molt difícil esmentar-los a tots, me'n deixaria. Però he de dir també que la proposta de la Fundació de commemorar el 50 aniversari de la publicació dels Altres Catalans ha tingut una immediata resposta, que és la prova més evident que Candel va deixar un patrimoni intel·lectual i social, un estudi, una anàlisi sociològic de primer ordre. És d'agrair. Nosaltres hem treballat, hem tirat endavant iniciatives, però sense la col·laboració d'aquelles institucions de la cultura popular, de les del govern, evidentment, que són aquí representades, aquest homenatge no es podria fer com realment la figura del Paco Candel mereix. Nosaltres seguirem treballant en aquesta línia. Seguirem intentant contribuir a que el missatge d'aquella Catalunya, un sol poble, aquell missatge que ell va llançar des de les posicions de progrés, sigui sent una realitat que marqui el camí cap al futur. Aquesta és la meva funció avui. Agrair-ho. Agrair, entre altres coses, la generositat que persones com el Joan Pere Viladecans, per exemple, que ens ha regalat el cartell d'aquesta commemoració, vingui aquí a fi de descobrir aquesta obra que durant quasi tot un any anirà presidint tots els actes que es produeixin arreu de Catalunya. Tenim previst que tots aquests actes, on hi haurà jornades de reflexió, fins i tot sobre les noves migracions, en col·laboració amb la Direcció General per la Immigració, hi haurà jornades d'estudi sobre com es va produir l'anàlisi social que va fer. Hi ha altres qüestions, debats a l'Ateneu, a totes parts es produiran presentacions de llibres. Ja hi ha 5 obres editades que s'aniran presentant durant aquest procés. I totes són procés d'institucions i associacions del món de la cultura popular. Tot això serà un camí que acabarà amb unes jornades, amb una exposició que amb la presidenta del Parlament de Catalunya ja vam plantejar que acabaria el Parlament de Catalunya, perquè hem de recordar que en Paco Candel, en condició de senador constituent, forma part d'aquesta història que ens va portar la màxima institució que nosaltres volíem, la nostra Generalitat i el nostre Parlament. Moltes gràcies a tots i a totes, perquè heu fet molt fàcil tirar endavant aquest programa d'actes i aquest cartell que podreu recollir en sortir d'aquesta sala. Moltes gràcies.
Té ara la paraula el president Jordi Pujol. Senyor president, senyora presidenta del Parlament, senyor president Montilla, Andrés Rigol, totes les autoritats aquí presents, no? Estic molt content. Estic molt content, em sento feliç d'estar avui aquí i participar en aquest acte. Em sento content. I de preparar això, no? De preparar això és molt important. I aleshores passarà el que passa sempre, no? Que jo quan surto bé és quan improviso. I quan dic això és molt important, això d'avui, eh? Aleshores ho escric. I aleshores no surt tan bé. Però, com a mínim, potser no m'allargaré com acostumo sempre quan improviso, no? Però sí, estic content. I vull parlar d'en Candel des d'una perspectiva una mica diferent del que se sol fer, no? Algú potser considerar que no toca, però jo em sembla que seria més bo de fer-ho, no? Em vull explicar de manera breu i crec que contundent la importància que dona la persona i l'obra d'en Candel, i per fer-ho els explicaré una anècdota recent. Estava parlant amb una persona ben introduïda a l'estructura de la Unió Europea, molt propera, personalitat d'alt nivell, ell mateix, que em parlava de la creixent preocupació que hi ha a Europa pel tema de la immigració. Això va ser abans dels fets de Ceuta, però poc després de Lampedusa i sota l'impacte de les enquestes sobre el Front Nacional francès. I va ser també tot comentant unes declaracions de Martin Schulz, que com saben és l'actual president del Parlament Europeu. Unes declaracions que precisament va fer aquí a Barcelona i que es van titular a la premsa d'aquí així. La Unió Europea, va dir Schulz, ha d'entendre que necessita immigració legal. Bé, de fet, la Unió Europea també ha d'entendre una altra cosa, és que tindrà immigració legal i no tan legal. Tindrà immigració. Tindrà molta. Fa molts anys que això ho sap tota persona que hagi analitzat la demografia, la geografia i el grau de desenvolupament i en general els desequilibris que hi ha en el món. Resulta bastant sorprenent que a Europa no hi hagi en grau suficient ni en prou elaboració una consciència clara d'aquest problema ni una doctrina. Que em vaig permetre explicar a aquest interlocutor a Brussel·les que a Catalunya sí que en tenim. Des de fa anys, i a més elaborada i aplicada, tant com hem sabut i pogut, en condicions ben poc favorables. I la pregunta que ens podríem fer, i que Brussel·les i Europa s'han de fer, o ens hem de fer, és per què Europa ha trigat tant a plantejar-se a fons aquest tema. Perquè, per exemple, el ministre Valls diu és que d'aquest tema a fons no l'hem estudiat mai. El ministre Valls sap qui és. És el tema de la immigració, el de la integració, el de la convivència, el de com la societat europea pot evitar tensions perilloses i, en canvi, també podria, i pot, i fet pot, i ho fa, també crear potenciaments positius. I la pregunta també ens podrien fer, aquest senyor de Brussel·les, ens podria fer aquesta pregunta, i de fet ens la fa. Com és que vostès, catalans, que han tingut en això una resposta molt més positiva, o almenys més treballada, o almenys més compromesa, que a tants llocs l'han tingut més que a tants llocs d'Europa, que tenen més poder polític i més recursos? Això m'ho deia ell. La resposta que els podríem donar i que ens la demani no, els hem de donar,
és aquesta. És que vostès encara no han tingut un candel. A Catalunya vàrem tenir la sort de tenir-lo. Què vol dir un candel? Un candel no és un especialista, però és una persona que viu el problema, atenció, viu el problema des de dintre i que el viu en ell mateix. Des de dintre de la immigració, dintre de la societat humana que l'envolta i que a més s'ha esforçat i ha volgut i ha pogut també dintre el lliure, dintre de la immigració, dintre del seu món, dintre del seu rostre i dintre de Catalunya. I a més en ell mateix. I que a més aquesta experiència no se la guarda. No se la queda per ell. Fa que en participi la societat i es dona la circumstància feliç que és explicar, que és capaç d'explicar-ho d'una manera entenedora, no sàvia i impactant. No era un especialista, no era un professor, sinó que ell mateix havia estat un immigrant i un home de suburbi. De suburbi amb problemes socials i humans, com ell explica en els seus llibres, però que de tota manera, això sí, havia aterrat en un entorn en el qual hi havia també un gruix humà consistent. El del propi suburbi, el de la ciutat que l'envoltava. No fàcil, no fàcil, un ambient no fàcil, però consistent. Que el que s'havia de dir a la ciutat catalana ho digués un immigrant a través d'un discurs que no feia concessions, però que tenia un component potent d'humanitat, d'humanitat, de capacitat de comprensió i de reconeixement per tot el que fos qui fos, de reconeixement per tot el que fos qui fos, el mereixia per va donar lloc, va donar molta potència al seu discurs. Que un home com en Candel digués, finalment el que compta és la terra, on vius i viuràs, i on viuran els teus fills, va tenir un efecte positiu que difícilment podrien tenir els discursos polítics o sociològics. Jo deia a aquell personatge europeu, a hores d'ara Europa encara no s'ha pronunciat clarament sobre si adoptar pel ius solis o pel ius sanguinis. I és hora que ho faci. I a més, si em permeten un consell, que opti decididament pel ius solis. Perquè encara hi ha països europeus que en dubten. Sobre això, i sobre un joc equilibrat de drets i deures, i sobre un projecte estimulant, es pot anar posant al dia i renovant la identitat europea. Catalana o espanyola, o francesa, o holandesa, o italiana, però en darrer terme també europea. Europa ho pot fer, i ho hauria de poder fer, perquè el seu, el nostre, el seu model, l'europeu, el nostre model de societat, és sens dubte el més obert, socialment i culturalment, i el més orientat a l'equilibri, a l'equilibri. És el millor, i si això ho sap combinar amb drets i deures, realment l'oferta que pot fer és, i que fa, i que de fet cada vegada que la fa acaba sent assumida i acceptada, i incorporada, i potenciada per la nova onada de gent, aquesta és la millor oferta que es pot fer en el món. Per tant, Europa ho pot fer, però no només amb reglaments o amb directives, també, però sobretot ho va fer amb un discurs humanament potent. Clar, això no està a l'abast de tothom, fer un discurs humanament potent. No està ni tan solament a la mà d'un bon escriptor que escrigui segons les normes. Ha d'estar a l'abast d'un escriptor capaç, diguem-ne, de transmetre aquesta potència, del que pot ser una actitud, diguem-ne, d'integració, d'acceptació, de renúncies, perquè qualsevol integració, qualsevol incorporació, qualsevol barreja comporta guany i renúncia.
Bé, i això requereix aquest discurs generós, exigent, exigent i obert envers tothom. Catalunya ho ha fet. Ho ha fet amb catalans que són aquí des de fa 500 anys, però també que són aquí des dels anys 20, que és quan va venir en Candel, els anys 20, 25, 26, 30, en el moment de l'exposició. Candel va venir aleshores. Catalans que varen venir amb el Sevillano, amb aquest batren que s'hi van a Sant Adrià, en veuran un exemplar que s'ha posat allà per recordar-la, per deixar-ne la memòria de lo que era el Sevillano, o amb el Xangai. O bé catalans que ara arriben, ara estan arribant. Que, per cert, aquests que venen ara ens presenten a tots un gran repte, molt important, molt compromès, molt, molt, molt exigent. I que l'haurem de resoldre, com altres hem resolt. Sabem que és difícil, més difícil, no podem ignorar que ara algunes coses són més difícils, perquè ens ve gent de Bolívia a Filipines, de Bolívia a Filipines, de Rússia al Senegal, passant pel Marroc. I això passa a Catalunya, ei, i passa a tota Europa. No podem ignorar això. Tampoc no podem ignorar que integrar-se a Europa d'entrada fa de mal entendre. La integració ha de tenir un component local molt fort. No s'integra un d'entrada només a una idea genèrica, a una cosa, un plantejament intel·lectual només. La gent no s'integra a Europa d'entrada. La gent s'integra a un territori més concret. S'integrarà a Europa a través de Catalunya, o d'Espanya, o d'Alemanya, o de Dinamarca, o de Cantunis, o del barri de la Pixotella de Premià de Dalt, i a través d'això es pot integrar a Europa. Ei, si aquests territoris receptors són potents i són sants, i són oberts, i han après la lliçó d'en Candel. Hi ha un altre fet que no es pot silenciar. Seria injust no parlar-ne, que és referir-nos a algunes persones, a alguns ambients, a alguns sectors. En realitat, jo diria que en bona part Catalunya, el seu conjunt, però no tot Catalunya, evidentment, alguns sectors, sobretot, que van ajudar-hi, tot i que persones concretes també. Home, aquí no podem, avui, no parlar d'en Caner, o d'en Benet, o d'en Bastardes, que van ser els que van dir, escolta, tu, això que vas publicar a la Jirafa l'any 1958, un article, això no pot quedar aquí. Ha de sortir alguna cosa més que això, eh? I va sortir els altres catalans. Que el va fer en Candel, però amb aquest impuls. No podem oblidar tanta gent que se'n va preocupar d'això. Ben diversa, molt diversa. Sectors d'església, per exemple. Sectors d'església. Des de l'església dels suburbis, o des de l'església de la Joc, o de l'església de Montserrat, i no Hinojosa. Hi ha causes tan poques coses estan impressionades per mi. Com veure la foto de la teva família davant de la barraca de Somorrostro, amb la teva mare. Perquè, clar, les immigracions se salven molt per uns puntals que solen ser les mares, les dones. Perquè quan les coses van maldades, l'home fort, si se'm permet aquesta cosa absolutament heterodoxa de la família, és la mare, evidentment, el puntal. Bé, doncs, aquella foto, perdona. Bé, o bé dels que reclamaven, aquests, i els que reclamaven llibertat política i sindical. Això va jugar molt i molt, com saps, i en Candel entre ells. L'associació de la reclamació
d'una societat millor, el fet immigratori i el compromís social i el compromís de convivència que alguns sectors polítics i sindicals varen fer, evidentment hi va ajudar molt. I ara permeteu-me, perquè sento el desig de fer-ho, encara que no ho tenia escrit, que posat a dir uns quants noms que hem dit, recordi, si més no, almenys potser pel record que jo personalment en tinc entre aquestes persones, que en podríem citar tantes i tantes i tantes i tantes i tantes, es menti el record del Guti. El compromís polític amb el PSUC, en el seu cas, en el cas del Candel, va ajudar molt en Candel a fer la connexió entre gent d'origen territorial i social i de mentalitat diferents, però que calia a la gent i al país que confluïssin en quelcom de comú, i calia per ells, els hi calia a ells, a la gent. Els hi calia que hi hagués quelcom que els unís, que era la terra, deia en Candel, la convivència i la generació futura. Varen tenir la sort que tot això passés més que plantejaments i iniciatives sovint de bona fe, molt sovint, gairebé sempre de bona fe, però no sempre imbuïdes ni de l'esperit personalista d'en Candel. Per en Candel el que compta eren les persones, ni de la confiança en la capacitat aglutinadora de la terra i d'un projecte col·lectiu capaç de crear confiança en una societat amb inicial diversitat interna, però que, de fet, a la línia d'en Candel, volia que Catalunya fos un sol poble i que hi creia. Sovint els catalans diem que hem de ser capaços de fer coses, de produir productes, de tenir idees, d'elaborar missatges positius i potents que vagin més enllà de nosaltres mateixos. Doncs bé, en aquest punt de la convivència i de la capacitat inclusiva, Catalunya ha fet i ara mateix fa aportacions d'aquesta mena. Ho hem fet entre tots, però amb una contribució decisiva d'en Candel, que li hem d'agrair. Té ara la paraula el doctor Salvador Cardús. Molt honorable president de la Generalitat, senyor Artur Mas, honorable presidenta del Parlament i, si m'ho permeten, autoritats en general, senyores, senyors, és un goig i alhora un compromís haver estat convidat a pronunciar aquestes paraules en l'acte de commemoració del 50è aniversari dels altres catalans a la seu del Govern de la Generalitat de Catalunya. Dic que és un goig, en el sentit que és un honor probablement poc merescut, com solen ser tots els honors, i dic que és un compromís en el sentit de la quarta acepció del diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, és a dir, que em trobo en una situació crítica, difícil, per dues raons. Primera, perquè tinc molt present que Paco Candel, tal com ha estat qualificat pel president Pujol, és un dels 10 personatges més importants que hi ha hagut al país al segle XX. I a més, clar, perquè he d'adreçar aquestes paraules davant de moltes de les persones que el van conèixer a fons, com ja s'ha demostrat fins ara, a ell, a la seva obra, que en van ser amics i que el van estimar.
la magnitud del fet que avui commemorem crec que queda ben assenyalada en aquest recorregut de 50 anys que porta Paco Candel des del barri de Port, on va viure, les barraques de Montjuïc, Can Tunis, les cases barates, és a dir, els paisatges que conformaven la dura realitat descrita als altres catalans, fins a l'escenari d'avui, el Palau de la Generalitat. Un camí que és l'expressió fefaent d'un canvi social, econòmic i cultural de dimensions extraordinàries, fruit de l'èxit indiscutible d'un projecte polític col·lectiu que a principis dels anys 60 amb prou feines es començava a dibuixar. Ja sé que no és la primera vegada que aquest palau acull la figura de Paco Candel, però els 50 anys que van des dels altres catalans fins a les circumstàncies polítiques actuals, és a dir, quan Catalunya és a punt de fer el darrer i decisiu pas en el seu procés de reconstrucció nacional, em permeten i sobretot ens obliguen a assenyalar el paper determinant que l'esperit d'aquest llibre va tenir en l'establiment de les futures condicions que faran, per dir-ho com Joan Oliver, que aquesta pàtria petita finalment esdevingui completa. També és un goig adreçar-los aquestes paraules perquè em donen la possibilitat de reivindicar els altres catalans com un dels primers grans treballs de sociologia de la immigració a Catalunya. És veritat que el precedeix el de Joaquim Maluquer i Sostres, L'assimilació dels immigrants en Catalunya, publicat a Ginebra just un any abans, o els treballs de caràcter més local i especialitzat que feia l'ISPA a càrrec de mossèn Rogeli Dua Castella. Però els altres catalans és tot una altra cosa. A Paco Candel li ha arribat abans el reconeixement institucional i polític, i fins i tot encara abans els dels lectors, que no pas l'acadèmic. No els hauria d'estranyar. L'acadèmia és gairebé tan lenta com la Santa Mare Església. I no dono per perdut que algun dia, encara, li sapiguem reconèixer el paper de precursor que li correspon. I que consti que no ho dic per fer cap retret a ningú, sinó, en el fons, per justificar les paraules que els adreço i les que seguiran precisament en aquest doble vessant. Primer, el d'una relectura sociològica dels altres catalans i després, des de la perspectiva més política i patriòtica, si volen, que és amb la que acabaré la meva intervenció. Parlem primer d'aquesta mirada sociològica que trobem en els altres catalans. Sol començar els meus cursos recordant als estudiants que la sociologia és un tipus de mirada, una perspectiva, més que no pas un cos sistemàtic de coneixements. Vull dir que és una manera de mirar i preguntar que es caracteritza per l'obligació de fer, d'entrada, un exercici d'estrangerització, allò que en espanyol en diuen estranyamiento, per tal que allò que ens és familiar esdevingui sorprenent i ens permeti interrogar-lo adequadament. Doncs bé, ara que he rellegit els altres catalans per preparar aquesta presentació, em refermo en aquesta idea. L'assaig de Candel és, certament, un exercici d'aproximació sociològica en la mesura que l'autor descriu una realitat que li és pròxima, però davant de la qual fa un esforç titànic i dolorós de distanciament del tot necessari per tal de poder-la comprendre críticament. Només així, des d'aquesta capacitat de fer comprensible als de fora una realitat que els era inaccessible, s'explica que el llibre fos llegit, de fet, devorat, per tants lectors que per primera vegada descobrien l'abast del procés migratori de l'època i alhora es feien càrrec de la seva gravetat. Candel sap prendre la distància necessària perquè els de fora es puguin acostar al fet que descriu. Òbviament,
Els altres catalans no és un treball de sociologia acadèmica, d'aquesta que avui s'acredita com d'excel·lència. I mentiria si no digués que l'exercici, des d'aquest punt de vista sociològic, és desigual en l'objectiu, poc sistemàtic a vegades en el desenvolupament. És un llibre de l'Obió, probablement escrit al ritme dels reportatges periodístics publicats durant el procés de gestació del llibre i que, tal com ens deia Pere Baltà, seran o són recollits en un llibre editat per l'Ajuntament de Barcelona, Candel i Barcelona. Sent estrictes, permetran que sigui franc, a més d'estricte, diríem que als altres catalans hi ha un 10% de sentit comú, un 10% de concessió als tòpics, per què no dir-ho, però tot això al costat d'un 80% d'observació crítica. Candel s'esforça a complir un encàrrec que troba molt difícil. Quan ja porta 100 pàgines de llibre, diu: "M'és difícil escriure aquest llibre." I afegeix: "Tot és massa complicat. Et penses que saps molt d'una cosa i no en saps res. O al revés, et penses que no en saps res i resulta que en saps molt." I és que, com passa amb tota anàlisi crítica, és clar que Candel s'adona que en les seves reflexions hi ha alguna cosa de deslleialtat amb el món que observa i el que pertany, i fins i tot un cert desvalament impertinent, impúdic, d'aquella realitat que ell coneix i que pot veure tan de prop. Però Paco Candel acaba assumint el risc i el resol positivament gràcies al doble compromís que ha contret tant amb aquests altres catalans dels quals forma part com amb el país al qual se sent tan fortament vinculat. Una tensió que recorre el llibre de dalt a baix i que, ajudat per un estil directe, li dona un sentit de veritat corprenedora. En un país normal, és curiós com hem tornat a la vella idea de la normalització, Candel hauria pogut entrar a la llista dels textos clàssics sobre la immigració, vull dir dels textos internacionalment clàssics. Penso, per exemple, en obres que els sociòlegs solem o solíem llegir, ja no ho sé, com Los hijos de Sánchez, d'Oscar Luis, de l'any 61, publicat molt coincident en l'època, o fins i tot amb alguns treballs anteriors dels anys 20, com aquells de Florian Zaniecki, del pagès polonès, el The Polish Peasant. De la relectura actual dels altres catalans, em voldria destacar també dues petites virtuts que en fan un gran assaig. La primera, la utilització d'un humor irònic que facilita la comprensió d'unes circumstàncies particularment dramàtiques. Per exemple, quan a l'hora de descriure la barraca, diu ell, com la degradació de l'immigrant i l'exponent i la mostra dels extrems a què poden fer arribar la penúria i la misèria, just després d'explicar això, no s'està d'emmarcar-ho amb una observació de mossèn Jaume Cuspinera, que li deia a en Candel: "Només tenen dues alternatives, o matar-se o rebel·lar-se, però opten pel camí del mig, comprar-se un televisor." La segona virtut que vull destacar és el de la incorrecció política. Rellegint ara els altres catalans, he tingut la impressió que la correcció política imperant en aquests moments, allò que Anthony Brown ha qualificat del perill totalitari, hauria actuat sobre l'obra de Candel de manera més devastadora que no ho va fer la censura franquista, d'altra banda sorprenentment benèvola en aquell temps. Hi ha en els altres catalans una extraordinària llibertat de mirada que li permet no tan sols denunciar els especuladors immobiliaris o els abusos dels buròcrates municipals del moment, sinó també desemmascarar, a l'altra banda, i per cenyir-me un sol exemple, aquella, diu, caritat, la de donar però també la de demanar, que fa oblidar o dissimular les humiliacions i les injustícies. Dit d'una altra manera, Candel
convida a fer una aproximació comprensiva cap a un món duríssim, injust i forçat a la indignitat, però sense mostrar-s'hi en cap cas condescendent. Deixi'm ara parlar de l'altre vessant, del vessant, podríem dir-ne més, pròpiament polític, del relat de la immigració que hi ha en els altres catalans. He dit que als altres catalans hi ha tant la descripció empàtica d'una realitat dramàtica com una anàlisi feta des de la distància crítica necessària per fer comprensible la realitat d'aquella immigració dels anys 50, de fa 50 anys. Fins aquí la perspectiva sociològica. Però darrere de tot plegat, de manera implícita, hi ha també una teoria de la immigració, o per dir-ho com li agrada al president Jordi Pujol, hi ha l'esbós d'una doctrina de la immigració. La gran aportació de Paco Candel a aquesta teoria de la immigració, ara més que doctrina o teoria, potser en diríem el relat sobre la immigració, és que la fa, ja s'ha dit abans, des de l'altra banda. O més precisament, i segons expressió del propi Candel, amb un peu a cada banda, amb risc d'esqueixament. Els altres catalans, Candel ja es manifesta com un antic immigrant que ha assumit la catalanitat del seu destí. La força del seu relat, com reconeix Max Kanner a l'entrevista que li va fer Genís Cinca a la bibliografia de Paco Candel, La Providència es diu Paco, és la claredat amb què s'expressa, sense retòriques, com si estigués parlant. Vegeu com i què escriu Candel sobre aquesta condició seva. Diu: no ens hem parat massa a considerar la gran aventura que per a l'immigrant representa això d'anar a cercar una terra que li sigui més avantatjosa. Ho considerem una cosa normal i espontània. Ens sembla que tot plegat és d'una senzillesa aclaparadora. Que un bon dia va dir: com que aquí estic malament, me'n vaig a veure si prospero un altre lloc. I Candel s'atura i diu: a mi el cor se m'encongeix de pensar que un dia em puc veure obligat a anar-me'n de Catalunya perquè les coses em vagin malament. I això no obstant, els meus pares ho van fer, però a l'inversa, i van abandonar uns llocs que també estimaven. Quin drama va ser el seu? El resultat és que jo he arrelat en aquesta terra i és aquesta la que enyoraria i no la d'ells. Crec que per a la comprensió del sentit de fons del relat de Paco Candel és molt significatiu el fet que no acceptés la proposta de titular el llibre, com se li havia fet per part de Max Kanner, Nosaltres, els immigrants. S'hi va negar amb rodó. El títol volia ser el paral·lel del nosaltres els valencians, o en fi, de buscar un paral·lel amb l'altre llibre, el primer llibre d'edicions 62 que havia tingut èxit. I que es fes tan tossut, i és important entendre per què es va fer tan tossut de repetir el del seu article de la Jirafa de 1958. En un cert sentit, es podria pensar que els que li feien l'encàrrec encara no s'havien adonat de tota la càrrega de profunditat del missatge central de Candel. Una força que només es faria visible quan, en només 3 setmanes, es van vendre 30.000 exemplars d'aquest llibre l'any 64. Probablement, no n'estic segur, president, només em podia ser del tot conscient aquell llavors jove Jordi Pujol, que és qui havia quedat prou impressionat per l'article esmentat de la Jirafa de l'any 58, com tan impressionat com per suggerir-ne l'encàrrec a Josep Benet i aquest a Max Kanner, que és el qui finalment va anar a veure a Candel i que va tardar ben bé, diu, 3 hores per acabar-lo de convèncer. Cal tenir present que Jordi Pujol havia escrit el mateix any 1958 2 textos per una doctrina d'immigració
i Immigració i Integració, que no es van publicar fins al 1976 amb el títol La immigració, problema i esperança de Catalunya. Per tant, sembla del tot impossible que Candel conegués el pensament de Pujol, i és molt probable, per això ens ho diria el president Pujol, que Pujol escrivís els seus textos sense encara haver llegit Candel. Assenyalo aquesta coincidència dels textos del president Pujol i de Paco Candel l'any 58 per sostenir un altre fet que em sembla destacable, i és que el gran mèrit de l'obra de Paco Candel és haver encaixat, probablement sense proposar-s'ho, amb una llarga tradició de pensament català sobre la immigració. És la línia, per circumscriure'ns només al segle XX, que va de Pere Coromines, passant per Rafael de Campalans i que culmina en Jordi Pujol. Parlo del Coromines que el 1914, davant del fet que la ciutat de Barcelona, al costat del 500.000 d'habitants nascuts a Catalunya, ja n'hi havia 120.000 que, com diu ell, han vingut de fora de Catalunya a fecundar el nostre país i fer-lo progressar, Coromines afirmava: Barcelona és de tots els qui treballen per ella i l'estimen. I em refereixo al Campalans, que el 1923, en una famosa conferència que molts de vostès deuen conèixer, una conferència al CATSI, afirmava: per nosaltres, la nació és una cosa viva, plena de sentit i de cara al futur, i la raça és una cosa morta, pobra de contingut i plasmada sobre el passat. Per nosaltres, deia Campalans l'any 23, els forasters que venen a Catalunya, que sempre acollim amb els braços oberts i que pateixen amb els nostres dols i gaudeixen amb les nostres alegries i ens donen fills, que les nostres dones no en pareixen prou, són tan catalans en la nostra interpretació futurista de la nació com nosaltres mateixos. No fem absolutament cap diferència. I és clar, qui de tota aquesta tradició va provar de fer-ne pròpiament una doctrina i després una política és el president Jordi Pujol, amb aquella famosa i mal retallada sentència que tots coneixem. Català és tothom, el president deia llavors tothom, però ara la correcció política m'obliga a canviar-ho, català és tothom que viu i treballa a Catalunya i que amb el seu treball, amb el seu esforç, ajuda a fer Catalunya. Hem d'afegir-hi només que de Catalunya en fa casa seva, és a dir, que d'una manera o altra s'incorpora, s'hi reconeix, s'hi entrega, no li és hostil. Excepte el que ve amb prejudicis anticatalans, l'immigrant, en principi, és un català. És una tradició de pensament, doncs, amb la que Candel, el Candel dels altres catalans, convergiria en aquella frase que també ja ha estat esmentada: no tingueu por, que de tot això no en sortirà una Catalunya híbrida o succedània, la terra mana i els homes ens hi humiliem. Crec, però, que aquest relat sobre la immigració de Paco Candel, aquesta doctrina que reivindica per Catalunya el president Pujol i que no para d'exigir-la a Europa, com fa uns moments ha fet aquí mateix, aquesta teoria de l'empaltament, tal com jo mateix l'he qualificada, encara no hem estat capaços de formular-la de manera plena i, sobretot, crec que encara no ens l'hem explicada prou ni a nosaltres mateixos ni al món. És una feina pendent que potser es podrà fer quan tinguem un país complet en el marc del que podria ser un futur centre de recerca internacional sobre immigració i identitat que podria portar el nom de Paco Candel. I acabo. Els altres catalans, no hi ha només una protosociologia de la immigració a Catalunya, ni tan sols només un relat que encaixa com l'anell al dit amb aquesta doctrina tradicional sobre la immigració a Catalunya, com tampoc no es limita a apuntar una certa teoria de les identitats o a suggerir avant la letra la necessitat d'un model d'immersió lingüística, encara que certament tot això hi és. En la relectura, que si més no n'he fet jo ara, m'hi ha semblat també descobrir-hi el balbuceig involuntari d'una teoria de país. M'han fet pensar
dues frases seguides dels altres catalans. A la pàgina 157, Candel qualifica la immigració com el desafiament de deixar allò que és dolent, però segur, per cercar allò que és bo, però improbable. Al cap de poc, 10 pàgines més endavant, explica Candel que un home de Canyes, que ha acceptat precisament aquest desafiament de deixar allò que és dolent però segur i cercar allò que és bo però improbable, tot i que està atrapat en el laberint d'aquest trànsit incert d'un lloc a l'altre, li diu al Paco: ¿Querrás creer que me ofenden cuando injurian a Cataluña? I Candel exclama: tant de bo que Catalunya no el defraudi. Doncs bé, no vull pas forçar el sentit d'unes frases de Paco Candel traient-les de context, de cap manera. Però sí que puc dir què m'han fet pensar a mi en aquestes hores decisives que viu el país. Ja fa temps vaig escriure que la condició d'immigrant hauria de formar part dels llocs de memòria de la nació catalana, com ho són el gloriós passat medieval o el tristíssim 1714. I és en aquest sentit que ara afegeixo que podria ser que els catalans, marcats tan profundament com estem per aquesta història d'immigració sense la qual no seríem allò que som, potser ara ens tornem a trobar que novament, aquesta vegada sense sortir del país, volem deixar allò que és dolent però segur i estem cercant allò que és bo, encara que, no sé si improbable, però en tot cas molt arriscat. I davant d'aquest desafiament, també voldria exclamar com Candel, però ara sí que capgirant una mica la frase, voldria exclamar com Candel: tant de bo que no defraudem Catalunya. Moltes gràcies. Bé, reitero la benvinguda que us donava al començament de l'acte. Gràcies a tots els que heu intervingut. Gràcies també a tots els que heu vingut, perquè amb la vostra assistència i la vostra companyia doncs, doneu relleu en aquest acte, que com heu vist ha tingut doncs, parlaments diversos. Això m'estalvia un parlament llarg en a mi, que agraireu a més, i a més doncs, em permet ser gairebé telegràfic. Però dintre d'aquesta telegrafia, deixeu-me també recordar que l'homenatge que fem a Paco Candel amb aquest 50è aniversari dels altres catalans és un homenatge que el situem a dalt de tot del simbolisme dels homenatges d'aquest any 2014. Com sabeu, aquest any 2014, i això passarà d'aquí poques setmanes, tindrem aquí un acte també solemne de record d'un símbol, en aquest cas polític, que va ser la creació de la Mancomunitat, el 1914. En celebrarem el centenari. No cal dir que ja han començat, van començar a Lleida i seguiran durant tot l'any, tota una sèrie d'actes, també molt simbòlics, sobre el tricentenari, el 1714, que ara esmentava en Salvador Cardús. Doncs bé, també hi hem volgut posar en el calendari l'acte dels 50 anys, del 50 aniversari del llibre Els altres catalans, en el ben entès que estem fent un homenatge no només a un llibre, que també, sinó, entenc jo, a una obra humana sencera. I a una persona, tota ella, que és en Paco Candel. És més que un llibre, molt més que un llibre, és tota una trajectòria, és tota una obra humana, és tot un exemple, és tot un referent.
També, molt ràpidament, no em puc estalviar de comentar que aquesta mateixa tarda he trucat a la Maria Candel perquè m'ha enviat una carta molt bonica. No ha pogut venir, però m'ha dit que em volia enviar aquesta carta perquè en tingués jo doncs, coneixement i testimoni. Li he demanat autorització per si la podia doncs, comentar amb tots vostès, si la podia llegir. M'ha dit que sí, que li feia il·lusió, una especial il·lusió que es pogués llegir. És una carta curta, però crec que és important que la pugui compartir amb tots vostès, tot i que està adreçada doncs, a mi com a president de la Generalitat. Diu Maria Candel: vull expressar en nom del meu germà Francesc i en el meu propi la nostra emoció i agraïment per tots els actes programats al voltant de l'obra i de la figura del nostre estimat pare, Francesc Candel. I afegeix, ell va ser un lluitador per la defensa dels més desfavorits i per la consecució d'una societat oberta a tothom. Va ser un home excepcional, estimat per tots, cosa que no és fàcil, fidel als seus ideals i el millor amic, pare, així com un extraordinari escriptor. Per tots vosaltres i amb la nostra sincera amistat, moltíssimes gràcies de part de la Maria i d'en Francesc Candel. Una mica en la línia de les intervencions que s'ha fet fins ara, jo també d'una manera molt, molt breu, crec que podem dir que en Paco Candel va ser un alquimista de les relacions humanes. Efectivament, com deia el president Pujol, no va ser un especialista. No tenia el títol de sociòleg, però segurament tampoc li calia per fer el que va fer i per escriure el que va escriure. Però, en canvi, crec que va ser doncs, un home savi, un mestre, des del punt de vista de les relacions humanes, entre altres coses, perquè, tot i que ara amb la perspectiva de molts anys les coses es veuen segurament amb una mica més de benevolència, no podem oblidar que teixir ponts, construir ponts entre aquella gent que acollia moltes persones vingudes de fora, milers i milers i milers, amb tot l'impacte social que això significava, i al mateix temps moltes persones que venien de fora i que no sabien absolutament res de la societat que els anava a acollir, unir això, soldar tot això, havia de ser extraordinàriament difícil. Ara ho veiem segurament amb una perspectiva doncs, més, us deia abans, més benevolent, no? Però posats en la pell del país d'aquell moment, sota l'impacte que tot allò significava, aquesta alquímia, deia abans, no? de la relació humana, en aquí doncs, en Paco Candel va demostrar ser un mestre i un home savi. Aquest matí, faig un petit parèntesi, he rebut a la Federació Catalana de Rugbi i a la Selecció Catalana de Rugbi Femení. I molts dels clubs que han vingut eren o de barris de Barcelona, per exemple el barri del Poblenou, o de ciutats de l'àrea metropolitana. També n'hi havia gent de Girona, hi havia gent de Tarragona, però n'hi havia moltes de l'àrea metropolitana. Gent de Sant Boi de Llobregat, gent de Castelldefels, gent de Terrassa, Salvador, gent de Terrassa. Hi havia molts clubs i molts representants, les noies del rugbi catalanes havien guanyat doncs, el campionat d'Espanya de les seleccions autonòmiques i han vingut aquí a celebrar-ho també amb un altre d'aquests esdeveniments que s'acostumen a fer per celebrar les nostres gestes esportives. No? I en els comentaris de després de l'acte doncs, es barrejava el català i el castellà. I comentant-ho amb un grupet de gent, ha sortit la figura, segurament havia de sortir parlant del rugbi, ha sortit la figura del president Nelson Mandela, que va agafar, com sabeu, el rugbi, per tant l'esport, com el motiu, el leitmotiv o el símbol per unir un país que estava profundament dividit. Profundament dividit. No era el cas de Catalunya, aquesta divisió tan profunda que hi havia en un país com Sud-àfrica, no era el cas de Catalunya, afortunadament, ni tan sols en aquells anys. És evident, és evident. Hi havia, i aleshores, moltes diferències entre les dues realitats.
Però la figura de Mandela m'ha portat lligant el matí i ara el vespre aquella consideració d'aquells personatges, d'aquells humanots que són capaços, a través de simbolismes diferents o de leitmotivs diferents, són capaços d'unir i de soldar les voluntats d'un poble. Abans s'ha dit aquell concepte de Catalunya, un sol poble, em feia venir a la memòria que potser en Paco Candel, jo crec que no exagero, una mica podríem dir que també va ser d'alguna manera un Mandela català. D'alguna manera. O deixeu-m'ho dir d'una altra manera. Potser a casa, afortunadament, hem tingut uns quants Mandeles. Abans se n'han citat alguns. I els nostres Mandeles, que no tenen la projecció internacional del president Nelson Mandela, és evident, han fet molta feina a casa nostra. I molt ben feta. I avui nosaltres, d'una forma o d'una altra, en som hereus i en som, a més, altament beneficiaris. I crec que això, d'una forma o d'una altra, també a Paco Candel li podem avui no només agrair, sinó també reconèixer, i no només amb aquests actes, sinó a través de l'exemple diari. Perquè, per anar acabant, voldria també recordar, com s'ha dit abans, que va ser a través de l'exemple, i no només de la paraula, com Paco Candel va exercir el seu compromís social. A través de l'exemple. De l'exemple, no de la retòrica, sinó de l'exemple diari, perquè deia i feia. Per tant, acomodava allò que és tan difícil d'acomodar, que són les paraules i els fets, les paraules i les obres. Quanta dissociació hi ha gairebé sempre entre les paraules i els fets. En el cas de Paco Candel no era així i probablement per això va ser reconegut i, com deia la carta de Maria Candel, estimat per tots. Perquè tothom va apreciar aquesta exemplaritat de la coherència entre allò que es deia i allò que es feia. I la darrera cosa que volia dir és que certament estem vivint en aquest moment una situació, diguem-ne, excepcional en el nostre país. Hi ha tota aquesta reclamació de l'autogovern, de la llibertat. Això ha estat fil conductor i fil roig des de fa moltes dècades a casa nostra. En aquells anys 60 d'una manera més somorta, per raons òbvies, ara d'una manera més participativa, més esclatant, més segurament transversal, etc, etc. La pregunta que ens hem de fer és: una persona amb un compromís social tan aprofundit com el de Paco Candel és una persona que també l'hauríem pogut posar d'exemple o la podem posar d'exemple en aquella línia que el compromís, el progrés i la justícia social no estan dissociats del progrés nacional del país? Doncs jo crec que efectivament també la podem posar d'exemple en aquest sentit. Progrés social, justícia social, no està dissociats com a concepte del progrés nacional. I en Paco Candel això ho va defensar sempre. I aquesta potser és una bona lliçó de cara al que està passant en aquest moment a Catalunya i és un bon missatge de cara a totes aquelles veus, algunes de fora de Catalunya i algunes altres dissortadament de dintre de Catalunya, que ens parlen avui de divisió dintre del poble català. Aquelles veus que ens parlen en aquests termes els hi hauríem de demanar amb tota la correcció, amb tota l'atenció, amb tota l'educació, els hi hauríem de demanar que llegeixin Paco Candel i que es fixin en l'exemple dels nostres Pacos Candels. Perquè si llegeixen Paco Candel i es fixen en els nostres Pacos Candels, entendran que aquest és un país i és un poble i és una societat que ha maldat sempre, algunes vegades amb més èxit, potser altres no tant, però que sempre ha maldat perquè realment aquesta cohesió social i aquesta convivència fos un dels grans nords del conjunt de la nostra societat. I això no es pot oblidar en aquests moments decisius que certament viu el nostre país, de la mateixa manera que no es pot oblidar que aquesta reclamació que hi ha avui a Catalunya de justícia social acompanyat de progrés nacional, d'autogovern com a eina per poder treballar a favor de la societat i de les persones, aquesta reclamació és una reclamació que, de fet, forma part una mica del cor central
de la columna vertebral de la nostra societat en el seu conjunt. Jo algunes vegades, en alguns mandataris estrangers que venen, els explico que aquesta societat que reclama poder decidir el seu futur és una societat el 70% de la qual, 70%, o ha nascut fora de Catalunya o té el pare o la mare que han nascut fora de Catalunya. Aquesta societat és la que reclama decidir lliurement el seu futur. No una altra, és aquesta. Aquesta és la societat de carn i ossos. La societat de veritat, la que està formada per les persones. Aquesta és la que reclama precisament aquest dret a decidir. I això crec que és un missatge molt potent i que a més hauria de fer obrir els ulls a molta gent que després fa determinats discursos que estan molt allunyats de la realitat catalana. Per acabar, en aquest sentit, us llegiré un text de Paco Candel que no deixa lloc a dubtes. Deia ell, d'aquesta terra, referint-se a Catalunya, d'aquesta terra forta, noble i renovadora que és Catalunya, dimana una saba tremenda de llibertat i alhora una formidable atracció que es torna fanàtica afecció envers ella. Aquests altres catalans, ben polits ja exteriorment, alletats pel país, i aquí ve el punt central de la seva frase, aquests altres catalans, ben polits ja exteriorment, alletats pel país, es veuran cridats a una curiosa tasca, la revaloració de la novíssima Catalunya. I Catalunya s'haurà salvat, deia Paco Candel, un cop més. Moltes gràcies.